a la vall de Boí existeix un poble abandonat, que es diu Saraís, al qual s'hi accedeix a través de camins, no hi ha carreteres, no hi ha pistes, i aquest poble encara manté semidestruïda la seva església, amb el campanar sobre el qual hi ha una creu diferent a les que estem acostumats, una creu molt enigmàtica, i l'intent d'explicar aquest misteri és el que ens ha donat peu a desenvolupar tota la novel·la. Soc molt aficionat al senderisme i en una de les sortides sempre vaig amb la càmera de fotos i vaig fotografiar un poble abandonat. Quan vàrem tornar a l'hotel i em vaig descarregar les fotografies a l'ordinador, vaig observar alguna cosa que no havia vist in situ i era una creu molt rara. El meu company em trasllada la fotografia, m'ha ensenyat la creu, és una creu que ell no volia treure a la fotografia, i bé, és tan enigmàtica que això ens dona peu a escriure i a començar a escriure la Creu de Saraís. Nosaltres volíem ser rigorosos en els marcs històrics i a les situacions, i inclús rigorosos en temes com les ombres. Les ombres surten en el llibre i no és cap ficció. Les ombres van aparèixer i elles van vindre cap a nosaltres. Sí, perquè a part d'entretenir, el que busquem és explicar coses. Explicar coses sobre la història, sobre l'art romànic, temes teològics, i com diu el Luisjo, algo que ens ha permès trenar tota la trama contemporània, com són les ombres, que són assassins a sou. Bé, en el llibre s'explica la història d'una secta ultramuntana dels sectors més rancis de l'Església Catòlica que lluita per mantindre els seus privilegis i les seves idees siguent capaços de fer qualsevol cosa. Els dur l'assassinat, qualsevol cosa és possible. Ramon Palau és un sergent dels Mossos d'Esquadra que investiga una sèrie de fets encadenats que comencen amb un suïcidi a Barcelona. Dona el seu parer sobre aquest suïcidi i opina que no ha estat tal, sinó que ha estat segurament un assassinat.